Okay so far. Do you go through life like this? Worrying, you mean? Worrying unnecessarily. About things that you can't do anything about. Well, I don't know how necessary it is, but airplanes get a very high priority on my worrying list. Estàs molt fort, tu, no? Que fas pes, eh? Sí, bueno, sí? Però avui no n'he fet, eh? I t'agrada? Doncs no m'agrada gens. A vegades la gent fa coses pels altres. Ets artista. Exacte. Però trobo molt millor, eh? Bueno, una mica de tot, saps? No, molt bé, de puta mare, tio, clar que sí. És una declaració de principis. No, és una declaració de principis. Doncs quins principis, tia? D'on coi has tret aquesta tia, eh? Pues del museu. És la tesi del doctorat. És que la presento ja d'aquí unes setmanes. Ai, que guai, no? Sí. El sistema és el sistema, i una sola persona no el pot canviar. Mana'm el que vulguis. Qualsevol cosa. El que tu vulguis. Però jo t'estimo. Mai no és res, fins que és alguna cosa. Tot és subjectiu en aquesta vida. L'amor no és subjectiu, i la crueltat tampoc.